Moment de màxima efervescència durant una sessió de l'Indie Hop. Després de les classes, aficionats a la música swing posen en pràctica el ball après. La clau és deixar que els peus vagin sols al so de la música. Quan comences no pots parar. Llavors cada vegada vas a més, a més, a més, i bueno, els dos primers anys és ballar cada dia, cada dia. És un moment social, no?, que coneixes a molta gent i que és un moment que deixes de pensar en els teus problemes. Sobretot és l'energia que et transmet quan estàs a la pista de ball. Pots començar a ballar quan, després que portis 4 o 5 classes, i la veritat és que jo m'ho passo superbé. La música swing és un estil de jazz dels Estats Units que durant els anys 30 es va convertir en un dels gèneres més exitosos. El ball clàssic és en parelles, el Lindy Hop, tot i que n'hi ha d'altres individuals, com el Charleston. A dia d'avui, Barcelona és epicentre europeu de la música swing amb prop de 7.000 balladors. En tota l'Europa, els últims 4-5 anys hi ha un boom del swing i hi ha països que comencen a créixer molt. I aquí a Barcelona, sobretot últim dos anys, ha sigut un creixement enorme. Al principi hi havia només una escola i van començar a créixer escoles noves, gent jove que ha anat fora a estudiar l'Indie Hop. L'associació BCN Swing agrupa a bona part d'aquestes escoles i a més organitza un cop al mes sessions de swing obertes a tothom al parc de la Ciutadella.